això està funcionant? Sí. Moltes gràcies, Josep, José i Cathy. Anem una mica malament de temps, però intentarem nosaltres fer-ho en la meitat de temps i així no acumular retard. Mireu, anem a ser una mica ràpids. Del CSIRE havíem pensat, us anem a explicar no ben bé el que estem fent, sinó aquells recursos lligats amb tot el tema de la fabricació digital en sentit que li diem és com portar la cultura maker a les nostres aules, que pensem que us poden ser d'utilitat. Llavors, anem a anar molt ràpid, jo us explicaré una mica 4 coses que fem i la Zulema potser ens podrà ajudar encara més donant més qualitat per veure com ho fem, el com ho fem que crec que és la part potser més important. Aquí tenim una mica un lema que ens vam posant a les escoles que hem treballat amb el FATS, que dèiem no va de màquines, va de persones, sabem que tenim les màquines i sabem el repte que són les màquines, però volem dir que volem anar una mica més enllà, no volem fer-les servir, no volem estar lligats amb elles. I últimament parlem d'aquesta de no va de productes, va de processos, que és una mica el que ho lligo una mica amb el que comentava el Toni de la fira. Ens agrada que fins i tot alguns processos que no són tan no formen un projecte amb sentit, amb propòsit tan grans, però quan els alumnes ens expliquen no el producte que han fet, sinó el procés d'aprenentatge, doncs les coses ja agafen sentit, perquè és el nostre objectiu de treball, veure no tant com han fet amb tots els èxits, sinó gairebé al revés, com se n'han sortit dels errors, dels problemes, i aquestes fires on veiem processos reals d'aprenentatge ens omplen de joia i creiem que és un dels camins més importants. Lligat amb això, no parlarem del projecte FATS perquè crec que tots el coneixeu, l'hem explicat aquí al Robolot, però sí que sapigueu que érem 150 centres, al final vam ser 146 amb l'aventura aquesta, alguns estan acabant aquest any, els altres continuen, però el que sí que s'ha esdevingut és que en tot el territori hi ha hagut una creació d'un ecosistema nou de fabricació digital que no hi era, amb el que realment direu és molt més gran que això perquè hi ha molts més centres que estan treballant amb això. Llavors nosaltres compartim des d'aquesta experiència del FATS, que no és petita i que està arreu, doncs hem també anat consolidant uns petits nodes, que són centres que s'han animat a fer llocs de formació pels altres centres. I per tant és la punta que com a CSIRE intentarem ara fer créixer cap a l'atenció no als centres FATS, sinó a tots aquells docents i centres que estan una mica vibrant amb aquesta idea de que la cultura maker, tota aquesta manera de crear agència, de resoldre problemes reals, de buscar maneres d'interpretar com la tecnologia la podem fer servir al nostre favor, doncs com podem ajudar una mica a fer recursos per tots els docents. Llavors, a partir d'aquí només us comentaria 2 coses. Una important per nosaltres és arrel d'aquests primers centres que ja van deixar en el FATS, però estem creant una comunitat virtual, que li hem dit FATS Labs, perquè venim del FATS i els hi va agradar als nostres docents també dir que els seus Fab Labs eren FATS Labs i és el nom que de moment tenim. I tenim aquest espai obert on ara mateix hi ha 475 docents, llavors ho hem posat aquí també per convidar-vos així. Vibreu amb això, on voleu participar en una comunitat de docents que dinamitzen aquests espais maker al centre, mirarem d'això, de compartir idees, informacions, recursos. De moment des del CSIRE sí que estem intentant donar també aquest suport a aquests problemes tècnics, que era allò que dic, no va de màquines, però hi són les màquines i és un dels reptes que també intentem ajudar-vos de la millor manera. Doncs això, teniu aquest espai obert. Quan dic obert vol dir que et pots inscriure, si no t'agrada inscriure't. Quan ben creat fòrums farem sempre que la subscripció sigui optativa, llavors és un espai on podem agafar el paper que vulguem i compartir també amb els nostres companys que estan fent aquest camí. També hem posat el de la wiki, però també una cosa del que diré ara és que si teniu aquest neguit, amb aquest espai és on publicarem tot. Per tant, a partir d'aquesta entrada segurament tindreu les novetats, etc., les mateixes que avui comentarem, per exemple. Llavors, compartir amb vosaltres, alguns ja ho sabeu, que aquest any, arrel d'algun projecte del departament, vam tenir l'oportunitat de crear una nova formació de zero, que li vam dir
cultura maker i fabricació digital amb sentit. Aquest any ja hem fet 30 formacions amb 27 nodes en tot el territori, era aquest dibuix d'abans del mapa, i hem tingut 637 participants. I hem après molt i hem creat un material que hem revisat i estem ara fent la primera avaluació per millorar-ho, i és una experiència que amb el que us comenti la Zulema potser ho il·lustrarà millor en el sentit d'aquest que li diem amb sentit, on hi ha la fabricació digital, però el focus és aquest procés creatiu, com ho portem a l'aula, quin rol agafa, això ho explicarà la Zulema. Saber que hem fet això, per què us ho dic? Perquè l'any vinent hi haurà l'oportunitat d'haver-hi més edicions. Llavors, si esteu interessats, si no heu participat, tenir present això, si voleu, quan arribin les inscripcions al setembre, saber que entre 35 i 40 nodes oferirem les activitats a tots els serveis territorials, i per tant, si veieu que us interessa, doncs és una manera, ho farem una activitat entre novembre i maig, ho fèiem en 8 sessions, això ho explicarà més la Zulema, i sobretot això que tingueu present, que això estarà sobre la taula segur, tenim confirmació de fa molt poquet, doncs al setembre l'inscripció. I la novetat, i ara ja deixo que parli la Zulema dels continguts, que és la part interessant, però novetat d'aquests dies, i no està publicada encara, ho publicarem a la inscripció de la setmana vinent, és que d'aquesta formació que hem fet aquest any podem fer una formació a l'estiu i s'ha consolidat això s'oferirà la setmana vinent. Ho dic perquè si algú no l'havia fet i els primers dies de juliol té disponibilitat, ho farem en format intensiu, en 4 dies, i per tant és una oportunitat no només de fer-la, sinó que el que també us comentava la Zulema, que el curs vinent amb aquests nodes estem preparant també un segon mòdul d'aprofundiment, que és el que ens han demanat tots els participants. Volem continuar amb això que ens oferiu amb aquests recursos. Llavors, fer-la al juliol també us permetrà poder fer les sessions d'aprofundiment del curs vinent. I passem una mica al contingut. T'ho passo per aquí. El micro és aquí? Sí. Vale. Llavors, tornant a l'inici, el programa FAIG el que ens ha permès és crear una sèrie de recursos. Tenim recursos al YouTube del CSIRE, càpsules, formacions. Després tenim una sèrie d'eines que no són només de fabricació digital, sinó també de com dissenyar un projecte, per exemple, a partir d'un problema social rellevant del nostre entorn, com li donem resposta, amb qui podem col·laborar, com podem tenir impacte, és a dir, quan parlem de sentit ens referim a això. I després també tenim una plataforma de projectes, que ara us ensenyaré, que també us pot servir d'inspiració. No és que siguin projectes perfectes, és a dir, som una comunitat d'aprenentatge i anem evolucionant, però simplement han començat una miqueta abans aquests centres. I després el que ha comentat el Joan, que tenim per oferir-vos aquest espai d'acompanyament, la wiki del FAIG, que aquesta sí que està més centrada en la fabricació digital, i després aquest fòrum i aquestes formacions que podrem oferir. Llavors, al web del CSIRE que podeu trobar aquests recursos, per exemple, càpsules formatives de fonamentació pedagògica, com fer bones preguntes, com possibilitem aquest procés creatiu per a poder arribar, com ens explicava el José, amb un superproducte d'alta qualitat, però quin és el procés que hi ha darrere per poder arribar a aquesta alta qualitat. També com compartim, com fem aquest relat, com es construeixen aquests projectes, aquest pensament, com construïm aquest pensament. Aquí trobareu càpsules que us poden ajudar a repensar de quina manera fem aquests projectes. També tenim models d'èxit, ara ja podem dir catalans, perquè sempre ens emmirallàvem molt amb High-Tech High, amb projectes de fora de Catalunya. I ara també us podem compartir cosetes que han anat passant als centres catalans. Després, respecte a les eines,
tenim eines d'ideació de projectes, de checklist, estem fent bones preguntes, etc. Però nosaltres ara aquí posem més el focus amb el que hem vist aquests dies, ahir a la fira, amb aquest procés creatiu, com desgranem, què ha de passar dintre d'aquest procés? Doncs potser hi ha d'haver una exploració, hi ha d'haver una ideació, hi ha d'haver uns criteris per seleccionar quines idees són amb les que ens quedarem, hem de testar, hem d'iterar, tot aquest procés que és el que en realitat a nosaltres ens interessa. Per això deia el Joan al principi, no va de productes, tot i que sí, però va de processos, dels processos aquests d'aprenentatge. I eines que trobareu, fulls d'esborrany, per recordar que tots els esbossos són valuosos, no llancem res, guardem-ho tot, per després poder reflexionar sobre el nostre procés, etc. La plataforma és la que us deia, no hem posat el codi QR, però ho podeu trobar a projectesfaig.cesire.cat, podeu trobar projectes i molt properament també productes relacionats amb aquests projectes o inclús productes que s'han fet en aquestes formacions, materials didàctics que han fet els docents, activitats maker portades a l'aula que ja no són tant un projecte sinó una activitat més acotada, i això ja ha comentat el Joan, aquesta wiki del FAIG, aquest espai de suport que us animem a que hi entreu, necessiteu el codi de centre per poder-hi entrar i una altra vegada... Ara com el vam obrir, no és el codi de centre, alguns ja haureu entrat, us demana només 4 preguntes perquè podeu dimensionar la xarxa. Tens raó. Vull dir que podeu entrar tots, no cal el codi de centre. I després respecte a aquesta formació, aquesta d'estiu, que és la intensiva d'aquesta d'estiu, però que és com una compressió del que hem fet aquest curs amb 8 sessions repartides durant tot el curs. Han sigut 8 sessions de 2 hores i mitja cadascuna perquè són processos, llavors necessitem molt temps. Llavors, el que hem fet és, ara sobretot en els centres hi ha màquines de tot tipus. Nosaltres al FAIG teníem el mateix maquinari per a totes les escoles i això facilitava molt. Ara tots tindreu maquinari diferent, per tant això s'haurà d'organitzar d'alguna manera fent comunitats, etc. Nosaltres a la formació el que podem oferir és com treballar això a l'aula, o sigui, per entendre aquesta tecnologia. Per tant, sí que és veritat que a les sessions, la primera, prototipatge 2D, tall i gravat làser, però no ens centrem en la màquina concreta, que sí que al final totes funcionen molt semblant, però no amb la concreció de la màquina, sinó amb com funciona aquesta tecnologia. Llavors, totes les sessions parlen d'alguna màquina o alguna... Per exemple, prototipatge 2D, del 2D al 3D, però amb tall làser, el prototipatge 3D, aquesta combinació de tecnologies, tot això, però sempre a través d'un repte que podríem portar-lo a l'aula. O sigui, vivim el que viuríem a l'aula, o sigui, fem un repte i passem per tot aquest procés de... Hi ha unes parts molt importants en aquestes formacions que són ineludibles de cada sessió, com sempre hem de documentar el que fem, sempre hi ha un moment per compartir, sempre hi ha un moment per fer el feedback. Evidentment, amb 2 hores i mitja potser no podem fer una iteració, però sempre intentem donar valor a aquestes parts del procés que creiem que és molt important que tinguin lloc, perquè estructuren el pensament. Bé, i llavors sí que hi ha a la formació aquesta que hem fet aquest curs, sí que hi ha unes 4 sessions de reptes enfocades en un procés concret, però després les altres 4 sessions són d'un procés creatiu, on el docent, ja amb la seva
agència s'ha de proposar un repte, proposem o fabricar-se un material didàctic o una activitat maker que pot dur a terme amb l'alumnat i fa tot el procés, inclosa la fabricació, etc. i acaba amb una presentació d'aprenentatge, que no és només mostrar el producte, sinó també tot el procés d'aprenentatge que ha fet al llarg d'això. I ho comentàvem a l'hora d'esmorzar amb algú de vosaltres, també un cop haureu tingut aquesta experiència d'haver conegut aquestes tecnologies, haver fet un procés creatiu i haver viscut això en un Fab Lab, en un Faig Lab, en un Espai Maker, molt bé, ara us plantegem unes preguntes. Em preguntaven abans quin model idoni hauríem d'instaurar al centre, dic és que no hi ha un model. Nosaltres us llancem unes preguntes perquè cada centre té una idiosincràsia diferent, o sigui, un model de Fab Lab per cada centre. Llavors, us llancem unes preguntes que vosaltres us les emportareu al vostre centre a resoldre-les, juntament també amb l'equip directiu perquè té molt a veure amb el projecte de centre. Vull dir, aquesta és la formació d'ara de l'estiu en format comprimit i la que hem fet i la que repetirem el curs que ve, i després el que ja us ha dit el Joan, per a aquests que ja hagueu fet aquesta primera formació, estem muntant una continuació d'aquesta formació, però ja en un format on sí que hi ha un node on ens trobem puntualment, com tota aquesta comunitat que hi ha aquí, que estan tots dispersos arreu del món, però un cop a l'any es troben en el node d'Olot, el mateix, però més territorial, i llavors hi ha una part d'aquesta formació que nosaltres la fem des del nostre Fab Lab, ja per també explorar-lo, i després una part telemàtica, o sigui, una mica com treballen ells. I ja està, això és tot.